La companyia hotelera Riu Ames, un comunicat. Reitera l'absoluta innocència del copropietari, Luis Riu, de les acusacions de compensació il·lícita que li fa la Fiscalia de Miami. La cadena denuncia el tracte injust, danyí i, en alguns casos, difamatori que està rebent dels mitjans de comunicació. La companyia lamenta que se'ls està fent un dany injust i profund a partir de la difusió dels correus que recull l'ordre d'arrest a Luis Riu. Frases com aquesta asseguren estan mal interpretades o traduïdes, tretes de context, i responen a un registre espontani col·loquial entre membres de l'equip de la companyia. El comunicat matisa que el citat Miranda és un enginyer independent contractat per a la renovació del Riu Plaza Miami Beach i que qualsevol pagament que va rebre fou pels serveis prestats o, en tot cas, perquè es pretenia incentivar que acabés la feina més ràpid. Davant del que considera atacs injustos, Riu es reserva el dret a prendre les mesures oportunes per protegir la seva reputació. La companyia afirma estar impacient per demostrar l'absoluta innocència de Luis Riu i afirma que una prova de la tranquil·litat amb la qual afronta el procés rau en el fet que els executius acusats es presentassin de manera voluntària davant el jutge. L'empresa afirma que manté intacte el pla d'inversió per valor de 2.500 milions d'euros que va anunciar recentment.